queda constituït el primer Consell d'Infants de Puig-reig, 19 de novembre de 2019. Amb aquesta frase, l'alcalde de Puig-reig va donar per constituït el primer Consell d'Infants del municipi. El Consell està format per 8 nenes i nens de 5è i 6è de primària de les escoles Sant Martí i Alfred Mata, representants i escollits democràticament per tots els alumnes dels dos centres educatius del poble. El Consell d'Infants té com a objectiu fomentar la participació activa dels infants en les propostes i problemes que afecten el dia a dia del municipi, així com representar l'opinió de totes les nenes i nens del poble en els temes que els afectin. Durant la sessió de constitució del Consell d'Infants, presidida per l'alcalde del poble i regidors i regidores de la corporació, es va esperonar els infants a empoderar-se i participar del dia a dia del poble, presentant propostes, elevant queixes i debatent entre ells millores tant per la vida dels infants com també la dels adults. Després es van anar nombrant cadascun dels membres del Consell d'Infants, els quals van anar seient en els llocs de regidors i regidores de la corporació. La data de constitució, dimarts 19 de novembre, vigília del Dia Mundial dels Infants, es va escollir per posar en valor i recordar a la ciutadania la necessitat de respectar i fer respectar els drets dels infants a gaudir de la seva infantesa. El dret a la igualtat sense distinció de raça, religió o nacionalitat. Dret a una protecció especial que asseguri un creixement mental i social sa i lliure. Dret a un nom i a una nacionalitat. Dret a una alimentació, habitatge i atenció mèdica adequats. Dret a una educació i atenció especials per als infants físicament o mentalment disminuïts. Dret a la comprensió i afecte per part de les famílies i de la societat. Dret a l'educació gratuïta, dret a divertir-se i a jugar. Dret a atenció i ajuda preferents en cas de perill. Dret a protecció contra l'abandonament i l'explotació en el treball. Dret a rebre una educació que fomenti la solidaritat, l'amistat i la justícia entre tothom. Així, que per molts anys puguem comptar amb la participació de tota la comunitat educativa i sobretot amb aquests nens i nenes o amb altres que amb la seva naturalitat i espontaneïtat segur que ens faran créixer com a poble. Així que moltes gràcies des del primer dia que vau dir sí per a voler formar part amb nosaltres d'aquesta nova aventura. Un cop constituït el Consell d'Infants sota l'atenta mirada de regidores i regidors, pares i mares i comunitat educativa, l'alcalde els va posar els primers deures, propostes per fer pacificar el trànsit i fer que les mares i els pares els portin sense cotxe a l'escola. Amb com ho podríem fer per tenir una mobilitat una miqueta més sostenible. Per tant, us deixo ja aquest encàrrec, perquè, com molt bé us vam dir quan us vam venir a explicar, no només és que vosaltres ens hagueu de dir coses, uns pugueu proposar coses, que també és el que volem, sinó que nosaltres també us demanarem ajuda per solucionar coses que potser nosaltres ens van una mica gran. Per tant, aquí teniu el primer encàrrec. Ja hi podeu començar a treballar a partir d'avui mateix. A més del Consell d'Infants de Puig-reig, altres viles com Gironella o la ciutat de Berga ja disposen d'aquest òrgan format per infants i han dut a terme projectes sorgits a partir de les propostes de les ciutadanes i ciutadans més xics de cada municipi. El Consell Comarcal del Berguedà vol potenciar les 15 colònies industrials del Llobregat per convertir-les en espais vius, on hi hagi activitat econòmica, cultural, social i turística, bo i respectant el patrimoni arqueològic existent. Per fer-ho possible, s'ha creat la Conselleria Comarcal de Dinamització de les Colònies, amb la puig-reigtenca Araceli Esquerra al capdavant. Des de la Conselleria el que es vol fer és intentar fer un front comú dins de tots els ajuntaments, anar tots a la una, i per això ja vam fer la primera reunió amb tots els alcaldes implicats, doncs perquè creiem que independentment del color polític que tingui cadascú, és un bon moment perquè les colònies industrials tirin endavant, perquè tots anem en la mateixa direcció i alhora doncs d'anar a demanar subvencions, d'anar a Diputació, Generalitat o inclús internacionalment amb els FEDERs o el que faci falta, doncs anar tots a la una. Així farem molta més pressió.
La conselleria hereta simbòlicament les atribucions de l'antic parc fluvial del Llobregat, l'intent primigeni per dotar d'identitat pròpia les 15 colònies industrials. De la feina desenvolupada als anys 90 del segle passat pel parc fluvial, queden importants actius com la ruta de les colònies i la idea d'agrupar les colònies com un conjunt. Fruit d'aquella idea, la nova conselleria pretén estudiar la possibilitat de presentar les colònies del Llobregat a ser Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Bé, després d'haver mirat d'altres colònies industrials de d'altres països, com per exemple Anglaterra, doncs, que tenim l'exemple de Derwent Valley, doncs, que és ja Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, doncs crec que si ho han aconseguit d'altres colònies de d'altres països, per què no les colònies industrials del Berguedà? El patrimoni que tenim és increïblement bo i amb el suficientment potencial, doncs, per poder demanar una... sí, Patrimoni de la Humanitat a la UNESCO. Evidentment que per demanar això es necessita un projecte molt ferm i un projecte molt ben fet, però crec que ara que s'ha creat la conselleria és el moment per poder tirar això endavant. Des de les colònies es veu la nova conselleria com una oportunitat per recuperar la idea de conjunt i confien es tingui en compte la veu dels habitants, empresaris i propietaris de les mateixes colònies. Benvinguda sigui sempre i quan i compti amb els municipis i compti també amb la gent que no som municipis i que estem fent coses a les colònies, no? Perquè una mica el que ens hem trobat crec és que cadascú ha anat fent la guerra pel seu compte, no? Vull dir, l'Ajuntament de Porreig feia la guerra per les seves colònies, el de Gironella feia la guerra per les seves, el que era un privat que tenia un restaurant o en el nostre cas una fundació privada que té un museu en una colònia, doncs intentava tirar endavant el museu. I bueno, això està molt bé, però realment ens han dit i ens han repetit i ens hem dit i ens hem repetit que el que té valor és el conjunt i ja va sent hora de que hi hagi una feina de conjunt, no? Que aquesta feina de conjunt no sigui ens trobem i ens diem el bé que ho fem tots, sinó que tinguem projectes que realment són comuns i que realment ens són útils a tots. La nova conselleria s'estrenarà aquest cap de setmana a motiu de les 7enes jornades de les colònies industrials al Museu Colònia Vidal de Porreig i a d'altres colònies industrials del Berguedà. El divendres serà el dia de les jornades tècniques, al matí tindrem un seguit de conferències, entre les quals cal destacar la presència de membres de Derwent Valley, que és un espai d'Anglaterra que és Patrimoni Cultural de la Humanitat i que, bueno, que és un exemple a seguir en quant a utilitat d'espais patrimonials, de fàbriques, de zones industrials. I a la tarda tindrem unes jornades participatives en les que hem convidat a participar tot de gent d'associacions de veïns, de colònies, que vulguin dir el que pensen sobre cap on han d'anar les colònies. Després, dissabte i diumenge, tindrem activitat cultural en diferents equipaments de les colònies. Destaquem un any més la gran visita teatralitzada que hi ha aquí al museu, que només es fa per les jornades i que comptarà amb més de 20-25 actors per recrear diferents escenes de la vida a la colònia. I dissabte a la tarda, Cal Pons. Dissabte al vespre, una altra activitat al convent de Cal Rosal. I diumenge al matí, visita teatralitzada també a la Torre de l'Amo de Viladomiu Nou. El veterà periodista porreigtenc Josep Genescà va ser l'anfitrió per a dues convidades d'excepció en la xerrada de divendres passat al Fòrum 10 Comunicació, organitzat per Ràdio Porreig. El cicle de conferències sobre periodisme celebra enguany la seva 29a edició i ho fa dedicat a les dones i al seu paper i relació amb els mitjans de comunicació. Les manresanes, Sor Lucía Caram i Núria Piques, van ser les dues convidades a la xerrada. Guardonades totes dues amb la Creu de Sant Jordi, la naturalitat de les protagonistes amb la gent de Porreig va facilitar una xerrada divertida i propera. Les ponents van tocar tots els temes, començant per com els mitjans de comunicació poden ser eines per assolir reptes. Sor Lucía Caram va posar com a exemple el paper de difusió i crida per ajudes socials feta a través de la premsa. Que quan tu fas accions i busques l'aliança amb els periodistes que t'acompanyen, és una forma també de transparència. I bueno, pues así va començar tot el que estem fent ara i va tenir un efecte multiplicador. Que et presenten unes xifres i que tu dius no, que no precisament 120 persones que estan dormint al carrer o en cotxes o en barraca perquè s'ha anat a fer un recompte i que
lo has pogut contrastar perquè t'han acompanyat periodistes i ho han anat explicant i han anat fent un seguiment. De fet, els periodistes que es van acompanyar des del començament, encara cada 15 dies, cada 20 dies ens van trucant i veureu que van sortint notícies de tot el que s'està fent. Com un tema de transparència també, no? El tema de dir, bueno, pues jo tinc un vot de pobresa, però tinc un munt de propietats en aquest moment que no són meves, me les han donat per administrar-les. Tenim 22 pisos donats per persona sense sostre, un banc d'aliment que tenen 1.600 famílies a Manresa, 4.500 baixes per Lleida i Moianès. Què és l'efecte multiplicador? Sense els mitjans no ho havíem pogut fer jo. L'atleta i diputada del Parlament per Esquerra Republicana, Núria Piques, també es va referir a aquest efecte multiplicador com a amplificador per convertir l'anècdota en una notícia més important que els mèrits esportius. Si comences a ser notícia quan potser vas menys per les coses que guanyo, sinó pel que passa a les arribades, no? Que és quan trec la senyera o l'estelada, clar, comences a generar doncs, debat, plouen crítiques i clatallots de tot arreu, també hi ha molta gent que està al teu costat, que és molt d'agrair, i bé, al final doncs, jo recordo especialment moments molt durs el 2015 quan em donen un premi a París, que és el campionat del món, i em sona l'himne d'Espanya amb la seva màxima potència de decibels, que allò doncs, em va caure a sobre que no sabia ni d'on venia, no? I en aquell moment hi havia TV3. I TV3 el que va fer doncs va enviar-ho, ostres, encara som a temps d'enviar-ho a TN, tu. I aquella notícia va agafar una bola molt gran que fins i tot va arribar a Intereconomia, aquell canal que no sé si existeix encara o no. I esclar, la corredora que van dir, que reniega de l'himno espanyol, bueno, i a partir d'allà. Totes dues també es van referir a l'actualitat política del país, reclamant fermesa i unitat a parts iguals. Just ara fa un mes doncs, l'estat espanyol va dictar la seva pròpia sentència, no? Que són aquest segle de presó injusta, que tenien una oportunitat d'or per asseure's i per dialogar i per acabar amb un conflicte i que a sobre doncs, encara hi han posat cullerada. No? I això és molt greu, això és molt greu. A més, doncs, la gent ho veu, la gent ja comença a estar emprenyada, estem molt emprenyats, estem molt indignats i que sembla doncs, que no hi vulguin posar solució. I al final passa el que passa, no? Que la gent ja està farta d'anar amb el lliri a la mà i la gent fa coses. I tu què diries? Jo crec que en aquest moment el que diria, aprofitant que tens allà tot el país que t'està escoltant i també a tots els polítics, es diria que prou que anem a una, i que si volem aconseguir alguna cosa, que ens posem d'acord per plantar cara, perquè si anem dividits no aconseguirem absolutament res. Unitat. El gran recapte d'aliments. Aquest passat 22 i 23 de novembre es va fer, com cada any, el gran recapte d'aliments. Els donatius es van poder fer als supermercats del poble. Acogida d'aliments per a la gent que necessita col·laborar, Caritas i l'Ajuntament de Porret. I se va recollint molt, molt. La gent està molt contenta. Quanta estona esteu aquí? Solem estar dues hores, les dues companyes. I anem canviant. Sí. La gent que agafa més coses així, que no caduquen, com pastes... Sí, totes aquestes coses que són que no, la llarga durada. D'altra banda, el Banc dels Aliments facilita a través d'una pàgina web que es pugui fer la donació en línia fins al 15 de desembre. La pàgina és granrecapta.com. Productes la gent agafa més, potser de caducitat, no? No, sí, ens han donat ja una llista dels productes que s'estimen més. Llet, oli, pasta, llegums i fa un parell d'anys que demanen també neules i torrons. Porreig és un dels pocs pobles que gestiona aquesta recollida i els aliments van a les famílies més necessitades del mateix municipi. Els templers de Porreig i Càritas Porreig
són les entitats col·laboradores que ho fan possible. Els Autoputs s'han acomiadat dels escenaris de la millor manera possible, omplint dos dies seguits la sala del Cielo de Manresa, de bon rock, d'amics i de molta passió per la música. El grup, format per cinc músics del Bages, el Berguedà i la Noia, ha decidit aturar-se després de 13 anys de carrera i molt rock a les esquenes. Ens despedim d'Autoput. Ho hem volgut fer al Cielo doncs, perquè hem tocat molts anys en el Dia de Reis. Per nosaltres és un lloc especial, per nosaltres és un lloc que té molts raconets bonics, no? Que s'hi poden doncs, posar moltes cosetes, com la gent doncs, haurà pogut veure la gent que ha vingut. I sempre ens han tractat molt bé, per tant doncs, hem pensat que seria un bon lloc per fer-ho. Molt emotiu, molt contents per la trajectòria, tristos perquè s'acaba. Que gràcies, agrair a tothom que ens ha fet costat durant aquests anys. En un principi el grup havia preparat un concert de comiat per divendres, però la demanda va superar les expectatives dels Autoput i van acabar fent un segon concert dissabte a la nit. Els Autoput s'havien convertit en un grup referent del bon rock a la Catalunya Central. Especialitzat en versions de grans mites dels darrers 30 anys, la seva força a l'escenari els va fer molt populars arreu. Prova d'això és el nombrós grup de fans del conjunt provinents no només de la Catalunya Central, sinó també de la banda de Girona, el Maresme, el Camp de Tarragona, l'àrea metropolitana, Lleida i de tot arreu. Han sigut 13 anys doncs, plens de coses molt bones, de moments fantàstics, de vivències i de coneixences de gent arreu del territori català i ens ha omplert moltíssim. Aquesta banda ha estat algo molt, molt gran per tots els cinc integrants. I avui doncs, toca dir adéu, però ho fem amb molta alegria, perquè és la segona nit que fem ple al Cielo i poder despedir-nos d'aquesta manera doncs, no podem demanar res més. Ple d'amics, envoltats d'amics, de gent que ens estima, de càmeres molt catxondos, i és fantàstic, estem supercontents, superagraïts. Els amants del rock van acomiadar el grup amb llàgrimes als ulls perquè els Autoput han estat dels únics conjunts que han sabut respectar i alhora engrandir la llegenda dels grans grups de rock. Hem intentat fer pedagogia del rock and roll allà on ens han deixat, perquè bueno, creiem que el rock and roll no morirà mai de per si, però si hi ha algú que el pugui doncs, fer extès arreu del país, doncs, crec que Autoput ha sigut una banda que, si més no, hem intentat fer-ho i esperem doncs, que tothom s'hagi impregnat una miqueta més de rock and roll. Hem anat sempre amb l'estàndard del rock and roll per davant i hem intentat sempre ser fidels molt a aquest gènere. Ens ha obert moltes portes, també ens ha tancat d'altres, però si més no, sí que podem dir que l'actitud i la força que ens han caracteritzat dalt de l'escenari ha estat intacta durant aquests 13 anys. És un moment maco per deixar-ho, perquè quan diem encara estem amb força, encara tenim l'energia per poder fer una cosa així, pensem que és el moment i bé, és així, no? Veure que pots despedir-te, però sent el que has estat durant tot aquest temps et dona molta força i estem molt feliços. Amb un públic totalment entregat, els Autoput van fer un repàs pels grans clàssics del rock dels 80 i 90, amb especial atenció i homenatge al grup Queen, inspiració de la banda catalana. Durant l'emotiu concert, els integrants de la banda també van recordar l'Ernest Sallent, el primer baixista del conjunt. Després de dos intensos concerts, finalment el teló es va baixar per la banda, deixant una mica més orfes la parròquia dels amants de la bona música. El rock i els Autoput seran sempre nostres. Llarga vida al rock and roll. No!
Un Nadal Rodó. Tallers solidaris per la campanya de Reis. Diumenge 23, Creu Roja Berguedà va fer l'inici a Porreig de la seva campanya Un Nadal Rodó, amb la pallassa Trafalgar i Bernadette Cuixart a la plaça Nova. Avui hem fet l'inici de campanya de joguines i hem fet un espectacle infantil que ens ha col·laborat la Bernadette Cuixart i la pallassa Trafalgar i hem donat el tret de sortida per tots els tallers que farem dins, enmarcats dins el Nadal Rodó. I Porreig és el primer poble que heu fet això? Sí, és a dir, hem fet cada any es fa a nivell de comarca i aquest any vam triar Porreig per fer l'inici de campanya. Llavors es faran altres tallers a Gironella i tornarem a venir Porreig el dia 13 a fer un taller de zumba. I com ha anat? Quina valoració pots donar d'avui? Bueno, la valoració és positiva, no? Sempre ens agrada doncs, que anar a diferents municipis perquè Creu Roja actuem a nivell de comarca i per tant doncs, ens agrada no centralitzar-ho sempre a Berga i hem vingut, han sortit nens, hem fet aquest inici de campanya i ara el que volem és que tothom participi als tallers per aconseguir el màxim de diners per poder comprar joguines per tots els nens i nenes. Aquestes joguines es repartien el dia de Reis, evidentment. Sí, aquestes joguines es reparteixen per Nadal i per tots els nens i nenes de la comarca que ho necessitin. Molt bé, gràcies. A tu. Gironella i Porreig són els pobles on es faran els tallers per recollir diners per comprar joguines destinades als infants més desafavorits del Berguedà. El dia 13 de desembre, al pavelló petit de Porreig, a partir de les 8 del vespre, es farà una masterclass de Zumba. Viu el Nadal a Porreig. Ja tenim aquí les festes nadalenques. La Unió de Botiguers i Comerciants de Porreig i l'Ajuntament organitzen l'agenda d'activitats següent. Dijous 5 de desembre a les 6 de la tarda a la plaça de la Creu, encesa de les llums de Nadal i cantada de Nadales a càrrec de l'Escola Municipal de Música de Porreig. La Unió de Botiguers oferirà coca i xocolata per a tothom. Al mateix temps, Televisió de Porreig convida a totes les entitats del poble que siguin presents aquest dia a l'encesa de llums que vinguin a expressar la seva felicitació nadalenca davant les nostres càmeres. Divendres 20 de desembre a les 4 de la tarda a la plaça de la Creu fem cagar el tió. Diumenge 29 de desembre, a la zona del castell, visita del patge reial a les 6 de la tarda. El patge recollirà les cartes que els nens i nenes de Porreig vulguin fer arribar als Reis de l'Orient. Dimecres 1 de gener, al pavelló petit de Porreig, gran concert ball de valsos a les 7 de la tarda, amb l'orquestra simfònica Vivace Assai. I diumenge 5 de gener, arribada dels Reis de l'Orient. Recorreran els carrers del poble i seran rebuts a la plaça Mestre Badia. Televisió de Porreig convida els nens i les nenes que vulguin col·laborar amb les nostres emissions perquè ens ajudin a cobrir la retransmissió de tots els actes d'aquestes festes nadalenques. Esperem la participació dels nostres petits reporters. Televisió de Porreig us desitja bones festes.